a l'espai de Cloenda i anirem directes al que toca, al gra. D'una banda, presentar breument el Jesús Martínez, que m'acompanya aquí en aquest espai. El Jesús és el cap de l'àrea, el responsable de l'àrea d'innovació i gestió del coneixement, i a més és el responsable del programa Compartim, que el Jordi ens ha explicat el seu propòsit. No? Ha estat molt el que la gent dels Serveis Territorials de Justícia de Tarragona hem après durant aquests 13 anys de programa Compartim. En concret, aquí a Tarragona han estat 3 les comunitats de pràctica que hem promogut, que hem impulsat des del territori, 3 comunitats que han tingut una durada de 7 anys i que els productes finals han estat realment recursos, productes que ens han permès aprendre, ens han permès millorar la nostra xarxa de relació professional i institucional. Penso que en aquesta COP et devíem, Jesús, convidar-te i després d'intervencions com les de la Patrícia, com les del Manel, com els de les persones que heu presentat el producte de la COP, pensem que tocava que posessis el punt de cloenda d'aquesta jornada tu, des de la teva visió, des de la teva trajectòria, al capdavant d'aquest programa. Permetem, però, Jesús, en un minut només fer explícit l'agraïment des dels Serveis Territorials de Justícia a la mirada professional i apassionada de la claustra, a la mirada experta, rebel, irreverent i radical de la Patrícia, a la mirada compromesa i sempre, sempre arriscada i valenta del Jordi, a la mirada fresca i descarada de l'Ion Martínez, li farem arribar, a la mirada innovadora i propera de la Puri, a la mirada també confiada i transparent del Lluís i a totes i cadascuna de les mirades de tots i cadascun de les persones que han participat en aquesta comunitat de pràctica. Gràcies, gràcies, gràcies. Dit això, Jesús, tens la paraula. Sí, a la cloenda el que toca fer són agraïments, però jo em permetré parlar de la jornada. Jo venia aquí avui m'he despertat a la 1:30, 2:30, heu dit la paraula procrastinar, Patrícia, jo he procrastinat aquest estiu, hem de tancar una jornada que el pressupost se n'acaba, la 1:30. I he assegut aquí, l'he dit a Salvador, segurament sortiré perquè ha estat una jornada, ho dic de veritat, tal com ho sento. Tu has dit també, Patrícia, has fet esment de Mikhail Seasileski, del Flow, ha estat una jornada en Flow. Jo m'he quedat aquí assegut i dic, no me lo puedo creer. Has començat de menys a més, Patrícia, i tot el que deies a mi m'agradava, prenia notes. Ha continuat el Manel, després ha continuat la presentació que heu fet del producte de la comunitat de pràctica, la invitació a participar, en la qual cosa ja ha estat Flow. Seasileski, i aquí em permeteu, jo aquest estiu he estat a Hongria, és en Soros, coneixeu a Soros, que ara està barallat, Soros és el gran multimilionari que passava per ser un gran filàntrop que està barallat amb el president d'Hongria, que passa per nazi, l'Urban. Jo estava aquest estiu allà a Hongria, i a veure, persones conegudes d'Hongria, doncs està Soros, està Seasileski,
que mirant tota la part del nazis comunista, Sealski, va agafar a l'últim tren la seva família abans que els ponts de Budapest es trenquessin tots i no van poder sortir. La qual cosa, i això explica quina està la seva evolució del Sealski, que va morir la meitat de la seva família. Se'n va anar a Londres, va començar a estudiar i ja de gran, 19 anys, se'n va anar als Estats Units, a una universitat perduda en el tema, i va fer la teoria del floc. La teoria del floc és, tu t'has posat els ingredients que explica. Aquesta jornada ha tingut floc. La següent cosa, anava a dir, jo m'havia despertat aquesta nit, estava aquí, i jo dic, aquesta nit tornaré a aixecar-me sense haver dormit, perquè ja el que tenia preparat de la preocupació que l'havia resolta, me l'heu desmuntada. Me l'heu desmuntada, per què? El tema era fer una mena de jornada sobre el benestar digital. Tristan Harris, que s'ha posat de moda, que havia treballat a Google, Manel havia treballat a Google, però ha estat un rebel de Google, s'ha anat i ha muntat la seva pròpia empresa dient ja estem fart de l'smartphone, ja estem fart de la tecnologia, una tornada al discurs tecnopessimista. Sabeu que tot això s'ha dividit entre tecnooptimistes, moltes persones d'aquí tot, i en l'última època s'havia agrandat tota la part del tecnopessimisme. Les persones són zombis digital, i aquí heu posat una mena de via, jo quan veia la infografia, dic, però si és que està tot aquí. I l'hem trobat aquí, no cal anar-se a Tristan Harris, que ara ell parla de tecno... Hem perdut la tecnoinnociència, és veritat, ja no són innocents. La tecnologia té alguna cosa que sentit crític hem de posar, i tot el que heu posat a la infografia, doncs efectivament, hem de fer, treballar sobre aquestes claus, que és el que comporta l'educació. Vosaltres, que la majoria sou docents, doncs aquesta és la fórmula, no és prohibir, com faran els francesos, és la via ràpida, prohibir. No, és educar. I educar també posant límit. Per això dic que jo m'heu trastocat el guió, ara tornaré a preguntar, no ens serveix la tornada a la tecnoinnocència, que és una mena de tecnopessimisme, però a lo guai, com Tristan Harry, que és molt guai, perquè parla de les vies de persuasió que està fent servir, les tècniques de màrqueting que fa servir Google per atrapar-nos. Està bé, però sota això potser hi ha un discurs de... A mi no m'ha anat molt bé i ara vull posar de moda que hem d'anar en compte... Bé, té matís. Dit això, passo a la jornada, que ha estat una jornada que jo crec que paga tota aquesta contribució. El centre d'estudis, que és jo d'on vinc, el que entenem avui és donar possibilitat, obrir espais, conformar que aquest excedent cognitiu de totes les persones es pugui agrupar. Es puguin agrupar en comunitat de pràctica, tant de bo. O es puguin agrupar en torn a fer una narrativa, un storytelling, mil coses, que aquí és la possibilitat, o tota la quantitat de coses que ha posat Manel, que jo m'he quedat, havien sentit a parlar en el Cajú, però després de tot el que ha posat, si és que estem en primària, i en una facilitat i en un sentit comú que es veu, que ajuda. I si tu l'has pogut fer en la història de l'art, segur que tots podem fer-ho, a la qual cosa aquí sí que està el disparador de la tecnologia. I en el tema de comunitat de pràctica, que va ser la via que van obrir nosaltres per la formació corporativa, perquè la gent que tingui, jo dic que Salvador Miquel, és un tsunami que se sent a parlar, sempre que fem una reunió a Barcelona, Salvador Miquel, que ha fet una intranet, vau fer, jo personalitzo, abans que es renovés la intranet departament del departament, Salvador Miquel ja l'havia inventada. L'altre dia que vam fer la presentació va sortir, no, si és que això ja l'han fet a Tarragona. És una mena d'intranet personalitzada que els continguts parlin en el que es fa la gent. Això és la idea prèvia de fa 4 o 5 anys. O sigui que en aquest sentit heu anat, això és una d'aquestes fites que si n'hi ha un cultiu i n'hi ha persones que s'ho creuen, tu has fet aquesta felicitació, jo la faria extensiva a les persones que tenen responsabilitat aquí en els serveis territorials, això és el que comporta que efectivament que la gent posi aquest excedent cognitiu i s'ho passi bé, que al final és
poder gaudir, poder estar connectat, tenir flor, i si això es posa en marxa, això és imparable, això no té possibilitat d'aturador. Per què? Perquè això va sol, i el que vulgui baixar-se, no? Pues que es baixi, i el que vulgui tornar, pues pujar, perquè li ve de gust que torni a pujar. Aquesta és la proposta avui, que jo crec que és fàcil, que connecta tot el que hem fet aquí a la bona jornada. La qual cosa, només felicitar al públic, que són dos quarts ja de tres que heu aguantat aquí, que en aquestes jornades la gent no sé què... Heu estat aquí perquè, efectivament, ha tingut contingut que són de nivell. Jo en repassaré, quan estiguin pujades el material, ho repassaré, me lo baixaré per estudiar-lo i per trobar recursos. La infografia jo crec que és modèlica, perquè he posat els 6 components que ara estan dispersos, i molta gent que va de guai en l'àmbit de la tecnologia, d'internet, de tendències, si aquí ho tens, no cal que vagi més enllà, està aquí tot posat, fet aquí per un grup de persones que no s'han posat límit, i que han dit, és que podem trobar? Bueno, jo no m'enrotllo més, que és molt tardat, agrair només, tornar a agrair la presència a Tarragona, jo crec que és terra de cops, podeu fer ja la institucionalització de jornada anual de tot el que heu aportat. Siguen a vegades temes COP, però siguen a vegades, però és fer una jornada de serveis territorials en aquesta contribució de la resta d'institucions, que és la gràcia que té. No, és que aportem des d'educació, aportem des de l'Ajuntament, aportem... Això és la contribució múltiple, aquesta intel·ligència distribuïda, és el que explica que això vagi més ràpid i sigui més divertit. Doncs moltes gràcies per la vostra assistència. Gràcies a tots. I